Avui inaugurem, com sabeu, la Fira de Santa Alícia, és un goig que així sigui. Aquesta vegada la Fira, com veieu, l'han traspassat aquí dalt. Deixa que ja anà, que l'exemple, ai, a Belé, me'n vull anar. Dile-la, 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 dile-la. Tenia per tot carregat. Aquests o no? Sí, ja tenim els serveis. Aquí vingui gent, ja em vingui. Este no que eres... Sí, bon dia. Però quan sortim amb un verd... No has comprat loteria, per aquí tant? Sí. Aquí és mal. No. Anem etiquetant, anem retallant.